L'Eixón des Obres, en set ocasions, compta amb la presència de nostres amics Quarta Solsona, Eric Marciam, Gil Jablar, Tiffany Valier, Òscar Sanchís, Josep Martí Bocarull. Ells són un dels artistes consacrats. Marta Solsona, és un dels exemples plus fidels i plus coherents de la plàstica realista actual. L'és remarcable d'un gran metre, Josep Salvador Jassans, Marta Solsona dona totes les obres avec sa gràcia especial et captiv, tot una elecció d'humanitat, natural et exclusiv, que nos passiona i que nos egai les sants. Jo conec pas un altre artístic com Marta Solsona, a partir de son cànon, perfect et depuré, dona xascon de ses personatges, set bien fanxense, o si aproixer en la recherche de la veritat plus omnipresent i plus irrenunciable. Eric Marciam és un artista informel, segons l'opinió de Laura Requena, dans sa presentació a Palafrugell. Ui, un naturalista informel, pur sa percepció de la realitat, pur sa interpretació et pur sa manera de tractar la matèria.